Bé, bona tarda a tothom. Encara més llum. Perdoneu el petit retard, és que hi ha un problema d'aigües que han d'arribar, aigües majors, ara arriba. I després hi ha un problema de versió lingüística de la pel·lícula, que també penso que l'hem resolt, la resolt el tècnic, evidentment. Us dono la benvinguda al segon acte del cicle que hem organitzat amb l'Associació Catalana, la Societat Catalana d'Advocats de Família sobre el dret civil català. Us en recordareu que el dia 30 d'abril vam començar amb un vol d'oiseau històric, vam parlar una mica de les arrels del dret civil català, i avui entrem ja més en matèria i hem portat unes grans eminències d'aquesta àrea del dret, que és el professor Joan Egea, i el senyor que hi ha a la seva esquerra, a la dreta de vostès, també és una altra eminència, és una altra de les pares del Codi Civil català. I ja no dic res més sobre el tema de la tarda, perquè l'acord era que jo em callés per una vegada. Només volia dir que la pel·lícula, aquells de vostès que els sorprengui que una pel·lícula amb el títol Liaison pornographique s'ensenyi després, o es projecti després d'una conferència sobre el llibre primer del Codi Civil Català, és, com sempre, les pel·lícules es triem a una picada d'ullet, i una de les coses que regula el llibre primer del Codi Civil és la prescripció i la caducitat. I ja veuran que la pel·lícula tracta de la prescripció i o caducitat d'una parella. Ja no hi ha res més. Endavant, moltíssimes gràcies, professor Egea, de ser aquí amb vosaltres. Sí, bona tarda, gràcies per les teves paraules. Bé, volia introduir una mica en què han estat aquestes jornades, que avui ja és la segona sessió que fem, que es tracta en definitiva de difondre el dret civil de Catalunya. El dret civil de Catalunya, que en aquests moments està vigent, és el que està recollit en el Codi Civil de Catalunya. El Codi Civil de Catalunya és un codi de molt recent aprovació. Es va començar a aprovar l'any 2002 i està pràcticament acabat en aquests moments. És a dir, que estem parlant d'un Codi Civil molt recent, molt nou i, curiosament, doncs, molt tard en relació als altres països que han aprovat el seu Codi Civil. Tinguis en compte, doncs, que el Codi Civil espanyol és de 1889, el Codi Civil alemany és de 1900, etc, etc. El Codi Civil de Catalunya està dividit en 6 parts. Aquestes 6 parts, que se'n diuen llibres, té una primera part que són les disposicions de caràcter general, que avui explicarem, amb la prescripció i la caducitat. Un segon llibre, que és persona i família, que parlarem el proper dia, que és la persona i la família que regula totes les institucions relacionades amb el que és la parella i el que és la família. I el tercer llibre és persona jurídica, que són les fundacions i la regulació de les fundacions i de les associacions. El quart llibre és el que fa referència a la successió, i el cinquè llibre és el que fa referència al dret de propietat, que se'n diuen també drets reals, i el llibre sisè, el de les obligacions i els contractes. Doncs bé, tots d'aquests 6 llibres, en aquests moments ja n'hem aprovat 5. El sisè, que és el de les obligacions i contractes, és el que encara està pendent de treballs prelegislatius amb la idea de que el govern el presenti, doncs, properament. Malgrat que és un llibre que té dificultats, perquè a Catalunya tenim llibertat plena amb el nostre dret civil, excepte amb les obligacions i contractes, que les seves bases han de ser determinades per la legislació de l'Estat. Per tant, tenim només aquesta única trava, que és les obligacions i els contractes, però que de moment no ens ocupen, perquè no és l'única part que no està vigent del nostre Codi Civil de Catalunya. Aquest cercle de conferències, per tant, voldrà seguir una mica l'estructura d'aquest Codi Civil. Per tant, hem fet primer els antecedents històrics, avui farem el llibre primer i en les successives sessions farem el llibre segon, tercer, quart i cinquè. No farem el sisè perquè encara no està vigent. Intentarem explicar-ho una mica amb afany divulgatiu, tenint en compte que aquesta institució no estem, per tant, pensant que ens estem adreçant a juristes, sinó que ens estem adreçant a societat, a gent que té interès i que té un interès. El dret és una qüestió que sempre ens ha fet por als que no estaven avesats, als que no coneixien el món del dret, però el dret és molt important perquè ens regula i ens condiciona i ens marca la nostra vida des del nostre naixement. Precisament en aquest sentit, el dret civil és precisament això. El dret civil és el dret que regula les relacions dels particulars entre ells, que regula les relacions jurídiques dels ciutadans. El dret civil regula bàsicament el que és el dret de la persona, com hem dit, la família,
el patrimoni i la successió. Alguns diuen que el Codi Civil el traiem quan naixem per definir que som persones, que tenim uns drets i unes obligacions. El traiem quan ens casem o quan ens ajuntem a través del matrimoni o de la parella de fet. El tornem a treure quan volem comprar una casa, també quan el volem arrendar, encara que no, el Codi Civil no regula pròpiament l'arrendament magat, que és una figura civil. I el tornem a treure quan ens morim a través de la successió. Per tant, el Codi Civil ens regula la nostra vida, ens afecta els ciutadans i és una llàstima que els ciutadans desconeixem tant el nostre dret propi. I aquesta és una mica la vocació d'aquest cercle, que ve acompanyat també d'una pel·lícula, que a vegades la pel·lícula, diem que és un caramel, una ajuda, donar-li una mica més de gràcia, és una mica per compensar aquesta qüestió tan àrida que és el dret, ho complementem amb una pel·lícula que ens ajudi o que ens faci, ens complementi una mica i que ens ajudi a difondre aquestes institucions jurídiques. A Catalunya sempre hem tingut un dret civil propi, sempre hem tingut un dret nostre i curiosament l'hem tingut des de... no l'hem deixat de tenir mai. És a dir, avui ens parlaran del 1714 cap endavant i veurem que el decret de Nova Planta que es carrega, parlant d'una forma ordinària i senzilla, totes les nostres institucions públiques, tant d'origen parlamentari com d'executiu, respecta el nostre dret civil propi i el continuem mantenint tot el segle XVIII, tot el segle XIX i, curiosament, el franquisme també el respecta i fins i tot fa un intent de codificació a través de la famosa compilació de dret civil de Catalunya de l'any 1960. És a dir, que el dret civil català sempre ha estat respectat i sempre ha tingut autonomia pròpia. Aquesta és una qüestió que s'ha de tenir en compte i que és un element important per configurar el que ha estat el nostre dret català. Però, i en aquest sentit, els ciutadans, de la mateixa manera que jo us estava dient, que penso que els ciutadans que no estan coneixedors del dret, no saben el que és el dret civil o ho coneixen poc, sí que tenim consciència, encara que no ho sapiguem, de que el dret civil català és diferent que l'espanyol. Per exemple, en el cas de la separació de béns pròpia dels catalans. Els catalans, quan ens casem, sabem que el patrimoni d'un és el d'un i el de la seva parella és el seu propi i, per tant, no es barregen, o sigui que hi hagi voluntat de que es barregin. En canvi, en el dret espanyol, el dret castellà, sí que coneixem perfectament que hi ha el sistema de garancials en el qual el que s'adquireix en matrimoni és dels dos. Bé, sí que aquesta és una consciència que el ciutadà comú que no coneix el dret català sabia i sap de sempre que el dret català ha sigut diferent. També ho ha estat en la matèria de successions. A Catalunya tenim molta més llibertat a l'hora de testar. Tenim tres quartes parts que podem decidir a qui li volem donar el nostre patrimoni, mentre que Espanya queda reduït només en una tercera part. Per tant, hem tingut un dret propi, hem tingut una consciència de tenir un dret propi aquí a Catalunya. En aquest sentit, alguns han dit que el dret civil, el dret de Catalunya i el dret especialment civil, que ha sigut el nostre dret històric, les nostres institucions i la nostra llengua ens han donat identitat de país. I aquesta és una consciència que hem tingut tots els ciutadans de Catalunya durant molts segles. Però què ha passat? Ha passat que el dret civil de Catalunya des de 1714, quan van perdre la possibilitat de crear nou dret, d'innovar el dret, es va quedar congelat. Es va quedar frenat, no podíem fer nou dret, podíem mantenir el que teníem, podíem fer servir el que havíem aprovat abans de 1714, però no podíem anar-lo adaptant a les circumstàncies i a la societat canviants de la societat del segle XVIII, segle XIX i segle XX. I això va suposar una trava molt important. Tinguem en compte que Catalunya no ha pogut legislar de nou, no ha tingut possibilitat de crear nou dret des de 75 anys abans de la Revolució Francesa fins fa 30 anys. Durant tot aquest període, excepte el període de la República Espanyola, la Segona República Espanyola, no hem tingut Parlament, no hem pogut fer noves lleis i hem tingut de viure del dret històric. El que sí que ha ocorregut és que hi ha hagut juristes que han anat adaptant, i aquesta és una labor molt important dels juristes del segle XVIII, del segle XIX i del segle XX, els juristes i els notaris, que han adaptat el dret antic a les realitats de cada moment i han anat modificant-lo a través de manuals, a través de doctrina, a través d'alguns jutges que han tingut la valentia d'aplicar i interpretar aquest dret.
Per tant, aquell dret ha pogut i ha tingut aquesta possibilitat a través d'aquests tres segles, gràcies a la tradició jurídica catalana, que ha sigut molt important, d'anar-se adaptant, doncs, malgrat que no tenia Catalunya un Parlament per poder fer les seves pròpies lleis. Noms com Duran Bas, Brocà, Peià, Roca i Sastre, Faus Esteve i altres juristes han ajudat, i molts altres, han ajudat doncs, a crear aquest dret, aquesta adaptació del dret antic, del dret civil a la realitat social de cada moment. Bé, això acabat, es va acabar quan va venir la democràcia, quan es va aprovar la Constitució espanyola, quan es va aprovar l'Estatut de Catalunya, quan es va crear el Parlament de Catalunya i, per tant, vam tornar a tenir la capacitat de legislar i d'adaptar i de continuar avançant en el nostre dret propi de Catalunya. Aquesta, per tant, ha sigut important i que s'ha de tenir en compte, i un exemple d'aquesta recuperació de la capacitat legislativa és que ens hem pogut adaptar molt ràpidament als actuals temps. Ens hem pogut adaptar tant que fins i tot ens hem tornat més innovadors que ningú, que això està bé. Per exemple, en els últims anys hem regulat l'adopció de les parelles homosexuals. Aquesta és un tema molt innovador, és un tema doncs, que poques legislacions han regulat aquesta matèria. Per tant, curiosament, hem arribat als últims, però diuen allò que els últims són els primers, i hem pogut, a través de ser els últims en legislar, hem pogut ser els més innovadors perquè hem pogut agafar-nos i adaptar-nos a l'actualitat i, per tant, als moviments més innovadors legislatius del món. I, per tant, doncs, hem regulat les parelles homosexuals que s'incrusten aquesta regulació en el nostre dret històric. Per tant, el nostre dret històric ja no és històric, és actual, evidentment, amb tota la tradició històrica que hem anat arrossegant i que ha conformat i que ha ajudat a crear i a tenir un cos jurídic que és l'actual Codi Civil de Catalunya. Un altre exemple que també treballarem i parlarem és, en les properes sessions, és les parelles de fet. Les parelles de fet també és una regulació innovadora del dret civil català i que també doncs, forma part de la nostra actual regulació. Per tant, doncs, aquesta ha estat la situació que ens hem trobat doncs, després de, a partir de l'any 78, a partir de la Constitució i de l'Estatut. Dintre d'aquests 30 anys d'activitat legislativa, hi han dos períodes a assenyalar i a diferenciar. Un primer període que comencem a aprovar lleis civils doncs, ràpid i potser d'una forma poc sistemàtica. I arriba un moment que ens trobem a l'any 2002 que tenim 26 lleis que regulen el dret civil de Catalunya. Això no es pot agafar per enlloc. Mentrestant, el resta d'Espanya tenen el Código Civil de 1889. Què passa? Doncs que els juristes catalans i els aplicadors del dret, que molts són jutges que venen de fora aquí a Catalunya, acaben aplicant el Codi Civil. Per què? Perquè té molta més presència, perquè té molta més difusió, perquè és molt més fàcil, perquè és el que s'ensenya d'una forma més immediata a les universitats. I que el gran problema ha estat per molts juristes catalans sensibles, com el professor Gea, és explicar, defensar la vigència, l'existència d'un dret civil propi de Catalunya. Això s'ha pogut aconseguir finalment gràcies a aquest Codi Civil de Catalunya, que va començar el 2002, que s'ha anat aprovant successivament. Ara Catalunya té un Codi Civil i per tant té un Codi Civil al mateix nivell, amb el mateix rang, excepte amb obligacions i contractes, que té, i bases del matrimoni, que té el dret civil al resta d'Espanya, bueno, excepte les comunitats que tenen legislació foral pròpia. Però vol dir que Catalunya es presenta amb un Codi Civil i avui dia es veu una clara diferència. Als jutjats la gent ja parla del Codi Civil de Catalunya, els juristes s'han acostumat a citar el Codi Civil, a aplicar el Codi Civil. Els jutges, encara que vinguin de fora, ja no s'atreveixen a aplicar el Codi Civil espanyol, sinó que apliquen el dret català, perquè són conscients, veuen davant que hi ha un codi del mateix rang, el mateix nivell, la mateixa estructura, la mateixa competència i la mateixa força que pot tenir el Codi Civil espanyol. Per tant, aquí és un element a tenir en compte i que ha sigut fonamental. Bé, per acabar ja els voldria explicar
com funciona el procés per aprovar una llei. Això és important que ho tinguem en compte. El Codi Civil de Catalunya, vostès preguntaran, i com s'aprova? Com s'ha aprovat? Com s'ha tramitat aquests des del 2002 fins a actualitat, aquest Codi Civil? Doncs miri, el Departament de Justícia de Catalunya, de la Generalitat de Catalunya, prepara els estudis, prepara els projectes de llei i prepara els articles que conformen el Codi Civil. I una vegada preparats i aprovats pel govern com a projecte de llei, es porten al Parlament, el Parlament comença la seva tramitació, les seves esmenes parlamentàries, fins que finalment el Parlament, amb les esmenes, amb les introduccions que considera convenient, amb els canvis que considera necessaris, aprova finalment la llei. Però vostès em diran, i qui és el que redacta aquesta llei? I jo els haig de respondre, i aquí connectem molt bé amb el ponent d'aquesta nit, que és el professor Gea. Qui ho fan? Doncs ho fan els professors universitaris, ho fan els notaris i els registradors en primer lloc, vull dir, bàsicament professors universitaris i notaris i registradors, i en segon lloc jutges i advocats. Tots aquests professionals del dret, de la justícia, són els que en el Departament de Justícia reuneixen durant mesos i mesos i mesos, discuteixen els projectes, els canvien, els modifiquen i ajuden a conformar un projecte. També em diran vostès, i ningú més intervé en tot això? Jo estic parlant des del punt de vista tècnic. Evidentment, la societat civil en temes tan importants i tan sensibles com és matèria de família també participa. I aquí, per tant, a més dels tècnics que he comentat, doncs, sobretot en matèries sensibles com els drets de família, com el dret de l'adopció dels homosexuals, com el dret de les parelles de fet, com les custòdies compartides, com tantes qüestions que han estat i que són objecte de debat social, evidentment, aquí, a més d'aquests especialistes i aquests tècnics, també han participat i han coadjuvat tots aquests sectors socials que han ajudat a conformar un avantprojecte de llei que després del projecte de llei que s'ha presentat al Parlament de Catalunya. Aquí és on donem pas al professor Joan Egea. El Joan Egea ha estat en els últims 20 anys, primer en redaccions d'aquestes 26 lleis i després, finalment, quan el món s'ha assenyat a amb la redacció i l'elaboració del Codi Civil de Catalunya, ha estat tal vegada el jurista més influent que ha portat més elaboració, que ha redactat més, que ha presentat més estudis, que ha presentat més treballs i que ha ajudat més al legislador a l'hora de conformar aquest nou projecte. Però aquest nou projecte de Codi Civil ho ha fet evidentment, Joan Egea i molts altres juristes que en aquests moments no citarem perquè tampoc no es tracten aquí de fer un memoràndum, però que sí que vull destacar d'aquests juristes la sensibilitat, i en aquest sentit el Joan Egea l'ha tingut, d'una generació de juristes que han sabut fer el pas amb una elegància i un tecnicisme de primer nivell, és a dir, fins i tot utilitzar institucions no alienes com és el dret alemany, que és considerat el dret més perfecte, com la filosofia alemana també ho és, doncs han adaptat aquest dret històric propi de Catalunya no només a les necessitats actuals, sinó també a la tècnica jurídica actual. I aquest pas ho han fet aquesta generació en la qual destaco el professor Egea. El professor Egea, ja finalment per acabar, és catedràtic de la Universitat Pompeu Fabra des de fa molts anys, i a més de fer aquests treballs legislatius innumerables que tampoc no citarem, però en aquests moments ocupa la vicepresidència del Consell de Garanties Estatutàries, que és un consell creat pel nou Estatut de Catalunya, que és el consell que vetlla per la legalitat de les lleis, dels projectes de llei que presenta el govern, entre altres qüestions. I per tant, que té una responsabilitat molt important en la tasca legislativa no només del dret civil, que ja està molt avançada i pràcticament acabada, sinó amb altres lleis més de caràcter públic. Per tant, el professor Egea li ha passat una mica al revés que a mi, que ha passat del dret privat al dret públic i jo he passat del dret públic al dret privat. Moltes gràcies, professor Egea, tens la paraula. Moltes gràcies, Xavier, per aquestes amables paraules que són derivades d'un amic, són exagerades, ho podran comprovar immediatament. I també vull treure de sobre la responsabilitat de semblar ser el gran treballador del Codi Civil de Catalunya.
És una feina que saps tu que ha intervingut molta gent, molts juristes, que la universitat, com has dit, ha tingut un protagonisme substancial, molt important, però que el món professional, els operadors jurídics també hi han dit la seva, i sense ells de vegades queda un dret de laboratori, i en canvi quan tu veus contrastat amb els aplicadors pràctics, pues surt molt més ben preparat, molt més treballat i adaptat a les solucions, als problemes que es puguin plantejar. Bé, les meves, bueno, ja no són les primeres, serien les segones paraules, m'he oblidat en contestar. Haig d'agrair que a l'Ateneu, a través del Xavier, m'hagi donat l'oportunitat de poder participar en una sessió, jo diria pel que vam parlar, més aviat divulgativa que no pas analítica del dret. I bé, la meva intervenció jo l'he plantejat, tal com vam parlar, de situar a l'auditori on està el dret civil de Catalunya, per què som aquí, per on hem passat, què diu, sense entrar en grans profunditats, el llibre primer, per poder enllaçar després amb el llibre segon, què diu, però també ser conscients que ara parlem amb una normalitat del Codi Civil de Catalunya com si fos la cosa més natural del món, però hi ha hagut, sense anar gaire anys enrere, unes etapes en les que realment el dret civil de Catalunya, sense haver-lo perdut, ha perillat el Codi Civil de Catalunya, hi ha hagut recursos d'inconstitucionalitat, és a dir, jo voldria explicar una mica, abans d'arribar al contingut del llibre primer, doncs per què som aquí, d'on venim, què ha passat, no? Què ha passat? I per això jo voldria fer una mica d'història del dret civil de Catalunya, no història del dret en general, sinó del dret civil de Catalunya. Enllaçant amb les primeres paraules que ha dit el Xavier Muñoz, què és el dret civil? El dret civil l'ha definit com el dret de la persona, el que regula les relacions quotidianes, el dret que està present en nosaltres des del naixement fins a la mort. Això ja ens facilita molt entendre que el dret civil defineix no només una persona, sinó la manera de ser d'una ciutadania entesa en el seu conjunt, si volem dir una mica carrinclona el poble català, perquè dic carrinclona en el sentit que el poble català tampoc és ningú, però entès com la societat catalana, no? La societat catalana té uns trets diferenciadors, un dels quals, ha dit ell, doncs, el règim econòmic matrimonial, la legítima i tants d'altres, no? I tants d'altres. I fins i tot, originàriament, ha tingut uns trets diferenciadors, com intentaré explicar molt breument, en quant a la forma d'elaboració de les lleis, que no era pas, històricament dit, la més comuna en el nostre entorn. Jo tenia aquí presa el que em sembla una descripció de la que és la funció del dret civil de Catalunya, una frase treta de l'exposició de motius de la primera llei que es va aprovar a Catalunya en matèria de dret civil un cop restaurada la democràcia l'any 78, que va ser la llei de reforma de la compilació, l'any 1984, que va consistir senzillament en esborrar el preàmbul de l'època franquista, és a dir, es va eliminar aquell preàmbul, que no era dolent, era un preàmbul tècnic, però hi havia sí una primera introducció, doncs, molt política, no? Es va adaptar en segon moment el seu contingut a la Constitució. Només va fer això, però en el seu preàmbul podem llegir una visió del dret civil de Catalunya que em sembla que enllaça amb el que he començat abans. Diu, el dret civil constitueix, juntament amb la llengua, una de les produccions culturals més importants del poble català, un dels principals exponents de la seva identitat com a poble i, per tant, un dels punts de referència essencials a l'hora d'identificar Catalunya com a producte d'un procés històric específic. A partir d'aquesta frase jo voldria fer un excursus, no?, des de la formació del nostre dret civil, perquè vostès vegin per què tenim dret civil i on hem arribat. Jo sóc un aficionat merament a la història, per tant em perdonaran si també sóc una mica lleuger i cometo alguna imprecisió, però es tracta de donar unes pinzellades sobre
aquesta idea de què és el dret català. El primer que jo vaig sentir quan em van donar una classe de dret català, que als anys 70, quan jo vaig fer la carrera, era una cosa excepcional, era que el dret català és un dret romanitzat, fortament, sempre anava acompanyant de l'adverbi fortament romanitzat. Romanitzat vol dir que té molt del dret romà, té molt del dret romà. Bé, això podem explicar-ho, és exagerat. D'altra banda, dir que el dret català és fortament romanitzat, ho és, però és exagerat. I és exagerat des de dos punts de vista. El primer, perquè tot el dret europeu és romanitzat. És a dir, tots venim del mateix. Venim del dret romà, venim de la recepció del dret romà i tots estem influenciats pel dret romà. Primera. I segona, perquè potser el dret català té més de dret germànic que altres drets. Per exemple, una dels trets definidors en l'àmbit successori, el que havia citat la legítima, però n'hi ha una altra. N'hi ha una altra que és la successió contractual. La successió contractual, el que es deia abans els heretaments, el pacte successori, és a dir, el destituir hereu de manera irrevocable a través d'un contracte. Això no, en el dret espanyol no existeix. I existeix en el dret civil de Catalunya des de l'any 900. O sigui, no des d'ahir ni des de banda, és una novetat i això en el dret romà no existia. Més ben dit, el dret romà deia no es pot dir una herència del que viu, d'una persona viva no té herència i per tant no podem fer un contracte que quedi vinculat. Hem de tenir la llibertat de poder-lo disposar per testament. Això és el que deia el dret romà. Doncs a Catalunya, amb un sistema històricament de casa pairal i de voler vincular que generació per generació anés a través del dot, el casament, les aportacions de l'hereu anés garantint l'explotació perquè és minifundista, pel que es veu a Castella i altres llocs, una forma de garantir això és saber que el teu fill, els pares quan es casaven els fills, el fill que es casava faria hereu als fills que tindria i això només si era irrevocable, si es fa en testament es pot canviar, però si és irrevocable s'ha de fer d'una manera contractual. No? Doncs vull dir, he posat aquí un exemple del que no és romà, no? Que és germànic. Per tant, de vegades les frases fetes estan bé, però quan un fa el matís veu que no és cert del tot. Però, efectivament, el dret català, com el dret del Codi Civil Espanyol, com el dret francès, com el dret italià, com el dret alemany, està influenciat el dret alemany moltíssim, també, perquè en el segle XIX la pandectística, els grans tractadistes del dret romà van ser els alemanys en el segle XIX amb el Savigny, amb el Jering, que van fer purificar el dret romà, el van elevar a la categoria de ciència, no? Aquesta gent. I evidentment el seu codi civil, com ha dit ell, és un codi civil doncs, dels més treballats, dels més perfectes que tenim avui dia en l'àmbit jurídic. Una de les característiques del dret català que també es diu és que és un dret romanitzat, hem dit d'una banda, i l'altra d'origen consuetudinari. És veritat, consuetudinari vol dir generar pel costum, no molta llei escrita, sinó la pràctica, la consolidació d'uns determinats actes, d'una manera de fer, d'una reiteració. I l'exemple que on posa és el dels usatges. No? Tenim a l'origen en els usatges com a transcripció escrita de lo que era una pràctica consuetudinària. Estem parlant de l'any 1068. No? De l'any 1068. Clar, aquests usatges, si són 170 i escaig, no recordo, tenia aquí apuntat, 174 usatges, doncs amb prou feines n'hi ha 40 dels 170, amb prou feines n'hi ha 40 que són de dret civil. Sent generosos, perquè entre aquests 40 hi han de posar els que són d'ordre processal, els que tenen alguna cosa a veure amb el dret civil. Però bé, tenim un primer codi d'origen feudal on hi ha matèria civil practicada, per exemple el que deia dels heretaments, el primer text on apareix en legislatiu, no és legislatiu, escrit, compilat, són els usatges, l'usatge 76, doncs l'autoritat et rogato regulava aquest tipus d'institució hereditària. Però clar, això és també una dita. Originàriament tot el dret neix de vida consuetudinària, diguéssim, no?
el dret romà molt més avançat, molt més evolucionat, ha de prescindir o pot prescindir o no pot tenir tant protagonisme al costum, però amb les societats que van evolucionant el costum és bàsic i fonamental. Però clar, deia, el costum no ho és tot i un país quan millora, quan progressa, necessita dotar-se d'unes institucions, necessita dotar-se d'un Parlament i d'una organització. I si els usatges deien que allò que plau al príncep és llei, és a dir, en un sistema de dir la llei serà el que digui el rei, no? Doncs a Catalunya això va ser matisat molt aviat, en el sentit que vostès hauran sentit parlar del pactisme, és a dir, el rei no podia fer el que volia, havia de negociar amb els braços eclesiàstic, militar, etc., havia de negociar les lleis, era el sistema pactista. Aquest sistema pactista de negociació de les lleis es va mantenir doncs, en vigència amb els, primer amb els comtes reis, amb la casa dels Trastàmeres, fins que vam arribar al decret de Nova Planta. No? Amb el decret de Nova Planta, que va fer una polida, polida en el sentit també expressiu de l'expressió, de l'organització jurídica institucional de Catalunya, no? Va significar, respecte al dret civil, un respecte i també una condemna al mateix temps. No? Un respecte en el sentit que el dret civil diu s'entendrà que es manté, però com si fos novament establert, tenint la mateixa força i vigor que tenien les lleis de Castella. Ah, amb una pega substancial, que és que unes lleis que havien estat creades, doncs, moltes d'elles, com els usatges que estaven en les recopilacions, com els capítols d'acord, com les constitucions, un incís a Catalunya, les normes, dic normes en sentit modern, emanades de les Corts, actualment al Parlament, no se'ls ha dit mai lleis, se'ls ha dit ni furs, se'ls ha dit constitucions, per influència del dret romà, de les constitucions romanes, i aquí se'ls deien constitucions. També les constitucions quan ho feien amb el rei amb els braços, els capítols d'acord i les pragmàtiques que era quan ho feia només el rei. Però el que emanava de l'òrgan parlamentari, pròpiament dit, eren les constitucions. D'aquí després lligarem amb el Codi Civil de Catalunya, amb el sistema de numeració del Codi Civil de Catalunya, que tot i ser un sistema modern que segueixen també els holandesos, arrela la seva tradició amb el sistema romà de numerar els preceptes o les normes. Deia que amb el decret de Nova Planta ens trobem amb que tenim dret civil de Catalunya però no tenim corts. Vol dir que el dret civil es queda, les fonts de producció del dret civil es queden congelades i en teoria es va aplicant però en diversos entrebancs. El primer de tot, dic, no tenim corts, no podem actualitzar el dret. Amb allò que s'hagi d'actualitzar, ens vindrà el rei castellà i farà les seves normes que regiran per tot el regne. La segona qüestió, que tota l'organització judicial es transforma amb el decret de Nova Planta. Em refereixo, per exemple, a les prohibicions d'estrangeria. Fins al decret de Nova Planta, els funcionaris, en terme modern, no? De l'administració de justícia, també en terme modern, eren gent del país, gent catalana. Estava prohibit que vinguessin, bueno, se'n deien les prohibicions d'estrangeria, no? Primer els locals, després els de fora. Amb això s'elimina, què passa? Doncs que l'audiència catalana, la Reial Audiència, es comença a integrar de personal procedent del Regne de Castella, d'altres parts, que no coneixen el nostre dret, tot i que és obligada a tenir un escrivà que conegués, que fos pràctic amb el dret català, però evidentment si una persona ve formada amb el dret castellà tendeix a aplicar el dret castellà. Això va tenir també repercussió en l'àmbit de la llengua. Va prohibir delegar i de pledejar en català.
Tot això, dic, va provocar una sèrie d'entrebancs que ens han portat, o com veurem, ens han portat a la situació actual, evidentment superada, millorada i equiparable, com abans s'ha dit, a qualsevol país o a la majoria de països del nostre entorn cultural. La fase més, una de les fases més complicades pel desenvolupament del dret civil de Catalunya va ser, sens dubte, la fase codificadora. La fase codificadora moderna comença abans, però el fort, l'important, l'influent va ser la Revolució Francesa, no? De simplificació de les lleis, de codificació, articles curts, clars i entenedors, i això comença aquí a Espanya, podem situar-ho en la primera Constitució de 1812, la Constitució de Cádiz, que ja envia un missatge d'avís cara a l'eliminació del dret català, que és un precepte en el qual ens deia unos mismos códigos civil, criminal i comercial regiran per a tota la monarquia. Clar, si un mismo código civil regirà per a tota la monarquia, vol dir que el dret català, la tercera recopilació, que era de 1704, just 12 anys, no, sí, 12 anys abans de l'eliminació total amb el decret de nova planta de les fonts de producció, doncs això perillava, això perillava. Totes les constitucions, jo diria gairebé les constitucions del segle XIX, tot el constitucionalisme espanyol del segle XIX, va portar o anava acompanyat d'un precepte semblant a aquest de la Constitució de Cádiz, de la unificació civil. És a dir, hi havia l'espasa de la unificació civil i com que van fracassar aquests intents codificadors, sobretot per l'oposició que es feia aquí des de Catalunya, doncs vam poder arribar al 1889 amb separant el Codi Civil espanyol del dret català, que no estava en un codi, estava en una recopilació. Vostès podran pensar, això no està explicat gaire, però vostès podran pensar que, carai, aquests catalans, que valents oposant-se a la codificació, quina ganes de defensar la pàtria. Jo he mirat, vaig fer un treball sobre el procés codificador quan estava fent una biobibliografia del Pere Nolàs, Vives i Cebrià, vaig fer una introducció i vaig anar a l'Acadèmia de Jurisprudència i Legislació a mirar les actes del senyor Vives i Cebrià, que era el factòtum en aquella època, juntament amb el Duran i Bas, amb el Reinals, i bueno, una quantitat de gent dels que s'havien oposat al dret català, i aviam que explica si hi ha alguna cosa sobre això. No? I sí que hi havia. Que el Vives i Cebrià li semblava bé la codificació espanyola, però només tenia un problema, que eliminava els fideïcomisos, i això pels catalans, eliminar els fideïcomisos no era bo. Però no era bo perquè ens estiméssim molts els fideïcomisos, sinó perquè hi havia una sèrie de gent benestant que vivia dels fideïcomisos, és a dir, dels lluïsmes, de les transmissions que hi havia. O sigui, el fideïcomís, breument, la part de diner que donava és quan una persona venia un bé que estava sotmès a l'emfiteusi, estava dient el fideïcomís, perdoneu, volia dir l'emfiteusi, que estava sotmès a emfiteusi, és a dir, com a propietat separada, aleshores hi ha una transmissió, un reconeixement d'un lluïsme d'un tant per cent del preu que va... Bueno, si a mi m'eliminen l'emfiteusi, hem rebut, no? Hem rebut i s'empobrirà un bon sector de la població. Una cosa tan pragmàtica, que potser és el que defineix els catalans, una altra de les definicions, és la que també va donar molt... molt de resultat a l'hora de posar-se a la codificació, per tant, a la codificació dic el Codi Civil Únic. La legítima també va ser una altra, però jo diria que la substancial en aquestes actes de l'Acadèmia és la dels l'emfiteusi, no? Els lluïsmes. Bé, el cert és dir que aquesta oposició va donar els seus fruits i vam arribar a que mentre
als anys, l'any 29 ja vam tenir, l'any 29, vull dir, 1829, ja vam tenir un codi comercial, un codi de comerç, no vam arribar fins al codi civil espanyol fins al 1889. És a dir, 60 anys després. 60 anys després. I arribem a un codi civil espanyol separant que respecta el dret català, com els altres anomenats drets forals. El dret català mai ha tingut furs, ha tingut constitucions, ha tingut pragmàtiques, ha tingut capítols d'acord, ha tingut costumes, no ha tingut furs. Però altres llocs, com Aragó, sí, ha tingut furs, València havien tingut furs, Navarra ha tingut furs, i d'aquí pues, s'ha estès també una manera d'anomenar tots aquests drets, drets forals. No? Mal aplicat, dic, però a Catalunya. Dic que es va arribar al 1889 respectant el dret civil de Catalunya, però amb una altra espasa. Deia, les províncies o territoris que tinguin dret propi, dret foral, lo conservaran por ahora, en toda su integridad. No? Por ahora vol dir, de moment teniu, però jo, legislador espanyol, Cortes Generales, tinc en ment que això no pot ser, que això ara no ho hem aconseguit, però no cejo en el empeño, no? Lo conservaran por ahora, en toda su integridad, però hem d'anar a unificar. I el procés aquest unificador va dir, bueno, doncs no farem un codi civil únic, sinó serà un codi que tindrà uns apèndics. En el codi li posarem un apèndix de dret català, un apèndix de dret aragonès, un apèndix de dret mallorquí, etc, etc, no? En allò que sigui, no tot el dret català, no tot el dret mallorquí, en allò que entenguem que potser sí, que és molt diferent i que allò convé conservar-ho, fer tipus d'apèndix. D'apèndix, per sort, només se'n va aprovar, dic per sort perquè si se n'arriben a aprovar gaires potser sí que hagués acabat en un codi sol, per sort només se'n va aprovar un, que va ser el d'Aragó. De la resta no van haver, per tant, no dic que Catalunya es plantés, hi han projectes d'apèndix, 4, 5 o 6 de projectes d'apèndix de Catalunya, és a dir que hi va haver la majoria d'ells privats, només n'hi ha un que sigui, que podem catalogar de més aviat públic. Amb aquesta idea de que de moment mantenim però potser ens ho treuen, arribem a la millor, no és la millor època, sinó a la millor conjuntura normativa per recuperar la capacitat legislativa, que és la Segona República. Conjuntura normativa vol dir que tenim una Constitució a l'any 31 en el qual reconeix que hi ha uns parlaments autonòmics que tenen competència sense tants problemes com ara per legislar en matèria civil. Sense tants problemes com ara, perquè ara, després m'hi referiré, la Constitució i l'Estatut amb unes clàusules de salvo i contrasalvo i que tenim una problemàtica que no és tan planera com la que el Xavier ha explicat, perquè ha explicat en el sentit de que ha tingut un bon final, però no en el sentit de que ha sigut fàcil d'arribar-hi. Doncs bé, a la Segona República es recupera el Parlament de Catalunya i aquest Parlament comença una tasca legislativa frustrada perquè al cap de poc, evidentment, guerra civil i s'ha acabat. És a dir, tenim una llei de majoria i habilitació d'edat, una llei de contractes de conreu, una llei de successió intestada i poca coseta més, és a dir, no gaire cosa. Projectes que sí que van quedar frustrats i que no van arribar-se a aprovar, però fins i tot vam tenir regulació del divorci en l'època republicana, una regulació del divorci, minsa que va durar poc temps, però vam tenir aquesta regulació. Evidentment, quan a l'any 39 el general Franco guanya la guerra, borrón i cuenta nueva, no? Pues eliminat tota la legislació que s'havia aprovat durant la República, eliminat el Tribunal Superior, aleshores Tribunal de Cassació de Catalunya, eliminada, que això ja és bèstia, la jurisprudència que havia dictat el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, en el sentit que no té valor, cap tipus de valor, bueno, i tornem a on està. No ha passat res, hem passat del 31 al 39, com si no hi hagués sigut, i tornem a engegar amb aquella voluntat de tornar a fer un codi civil únic. Evidentment, no hi ha organització territorial
com en la República, en l'època franquista, tot unificat, però la forma en la qual s'inicia aquesta voluntat d'unificar és una forma una mica diferent. Abans parlàvem d'apèndix, ara es parla, l'any 47, que hi ha una reunió a Saragossa on es troba aviam com això s'enfoca, l'any 47 surt el decret d'aquesta reunió que hi va haver de foralistes, i bueno, ara canviarem, i en lloc de fer apèndix farem un sistema de compilacions, però amb la mateixa voluntat. Compilació ja sembla que tingui una funció molt més protagonista que no un mer apèndix, però no deixava d'estar pensada per fer una compilació una mica més ampla que un apèndix, però per eliminar i passar a un codi civil únic. Es van aprovar moltes compilacions, i és important saber-ho això, moltes compilacions, no? Es va aprovar la compilació del 60, la catalana, la de Biscaia, la de Mallorca, la d'Aragó, etc, etc, la de Navarra, que va ser l'última. Dic que és important saber això perquè resulta que es anaven aprovant les compilacions i a ningú no es podia saber aleshores, ara ho estic dient una mica exageradament, no es podia saber aleshores. Resulta que les compilacions pel Tribunal Constitucional Espanyol als anys 80, allò seria el punt de referència que ens diria què pots fer tu, comunitat autònoma, en l'àmbit parlamentari. Allò seria el punt de referència. Aquesta és la interpretació que acaba fent el Tribunal Constitucional. És clar, no s'ha de ser cap científic del dret especial per saber que l'any 59 hi havia un sistema, deixeu-m'ho dir entre cometes, de llibertats molt diferent quan es va aprovar la compilació de Biscaia, o el 60 que es va aprovar la catalana, que l'any 73 quan es va aprovar la compilació de Navarra, 2 anys abans de morir Franco. Clar, la compilació Navarra, doncs gairebé, valgui el símil, és com un codi, a l'any 73. A part que Navarra estava ben vista pel règim, doncs ja era un moment en el qual es podia fer o pensar en una compilació força àmplia. Aquí a Catalunya, a l'any 60, es presenta una compilació, tot això ho aprovava les Corts de Madrid, les Cortes Generales. A l'any 60 es presenta un projecte de compilació de 500 i escaig articles, o sigui, bastant, i torna amb 300 de Madrid. Clar, 300 i pocs. Això indica, si hagués sigut a l'any 70, hagués tornat amb els mateixos, però a l'any 60 no va tornar amb els mateixos. Això, per si això és igual que el código, fora això. I això, perquè la diferència és petita, fora això. I doncs les compilacions van ser polides, laminades, i resulta, oh Déu meu, que el Tribunal Constitucional, aquest és l'element capital per saber si podem legislar sobre això, sobre això, sobre allò. Mirarem si la compilació hi ha algú que s'hi connecti o tingui alguna cosa a veure. Això és un sacrilegi fer aquest tipus d'interpretació depenent del que en un règim preconstitucional t'haguessin graciosament volgut mantenir. Bé, amb això dic, arribem a aquesta situació, a una situació que ha possibilitat l'actual, que és la situació constitucional. La situació constitucional es refereix, o em refereixo, a l'any 78, en què s'organitza el territori espanyol en comunitats autònomes i amb un sistema de distribució de competències organitzats per matèries. No? Aquí quina matèria ens interessa? La matèria civil. I la matèria civil a la Constitució ens diu que que correspon a l'Estat, diu la legislació civil. Per tant, ja l'enfocament, ja he dit, no era com en la República, que això es donava a les comunitats autònomes, sinó que correspon a l'Estat la legislació civil. I llavors, la subordinada, sin perjuicio de la conservació, modificació i desenvolupament dels drets forals, allí donde existen. Allí donde existen. D'on existen les compilacions, dirà el Tribunal Constitucional. Diu, i en tot cas és competència de l'Estat una sèrie de matèries, relacions jurídico-civils relatives a les formes del matrimoni,
registres, organització de registres d'instruments públics, etc. Unes quantes bases de les obligacions contractuals, que és el que ens portarà segurament una mica més de problema, que és el llibre 6è, el que queda encara pendent. I aquesta és l'estructura constitucional. Després, l'Estatut, el primer, el ja no vigent, bueno, si entenem que és modificat, sí que és vigent, però almenys en aquest article no, l'Estatut el que fa és el següent, pues, posar per la passiva el que deia en activa la Constitució, no? Que la Generalitat de Catalunya té competència sobre conservació, modificació i desenvolupament del dret civil de Catalunya. Una clàusula com aquesta, una clàusula competencial com aquesta, no hauria d'haver ofert cap problema, perquè conservar, tots sabem el que vol dir, modificar també no té cap problema i desenvolupar per mi tampoc en té cap. Però quan es presenten els primers recursos balears contra lleis civils, el Tribunal Constitucional ha de veure què diu sobre el dret civil d'Aragó, què diu sobre el dret civil de Balears, i aleshores comença a interpretar. I diu, bueno, aquí diu que la legislació civil és de l'Estat i que les comunitats autònomes poden conservar, modificar i desenvolupar el dret, el seu propi dret, allà on sigui. No totes les comunitats autònomes, sinó només les que tenien dret civil, no totes en tenen. Andalusia no té dret civil, Extremadura no té dret civil, llevat fuera de Bailío, Castella i Lleó, Castella-La Manxa, Cantàbria, és a dir, hi ha nombroses comunitats autònomes que no tenen dret civil. Les que en tenen, diu, poden conservar, modificar-lo o desenvolupar-lo. I el Tribunal Constitucional, quan li arriben els primers recursos d'inconstitucionalitat, que diputats dels Corts Generals impugnen lleis autonòmiques, doncs resulta que interpreta que desenvolupar vol dir que primer has de tenir una institució i a partir, jo què sé, la legítima. Doncs a partir de la legítima tu pots anar tirant de la legítima, sempre que no perdis de vista la legítima. Però si el que pretens és regular una institució de dret civil que no saps d'on penjar-la, tu no estàs desenvolupant el dret. És a dir, va interpretar que el desenvolupament era orgànic, que tu podies fer un braç, engreixar-lo, posar-li quilos, però que no podies tenir quatre braços. N'has de tenir dos si en tens dos. Si en tens cinc, cinc braços. I si en tens sis, sis braços. Li posaràs quilos en el braç, però sempre els braços que tenies d'origen. No? Això el que podien dir és un creixement orgànic. Tens un òrgan, el vas inflant, però no crees un altre òrgan. No pots crear. I això és una interpretació, a mi em sembla, excessivament centralista, que crec que el constituent no havia pensat. Què passava des de Catalunya? Des de Catalunya es feia l'orni, és a dir, el constitucional diu això, nosaltres com si no ho digués, com si no, ni cas, és a dir, però textualment en el dret civil hi havia una doctrina i aquí com si no existís. És a dir, gairebé com una insubmissió, que es diu avui. No? Què passava? Pues que algunes lleis s'impugnaven i altres no. I les que s'impugnaven, ai, si ve el gran temor del legislador català era si ens ve un recurs d'inconstitucionalitat i el resol el Tribunal Constitucional, ens farà saltar tot el dret civil. Aleshores, com es va resoldre els recursos que hi havia? Negociant políticament. Pues hi va haver, no sé si vau negociar també el primer va ser amb el Vallès, que estaves sí, tu. Sí. Van recórrer la llei primera i finalment va amb negociació política, van desistir del recurs i així va passar amb la intestada i així ha passat amb moltes i moltes lleis. Això vol dir que estem en una bona situació malgrat tot el que hem passat. Estem en una com si res no hagués passat, però ha passat. I ha passat fins al punt que, després tornarà una mica enrere, però això lliga fins al punt de que tenim un pronunciament sobre l'Estatut
y el artículo 129 de la Estatut, que es la famosa sentencia del Tribunal Constitucional del juliol del 2010. Explico una mica de historia, porque con eso iba a intervenir. ¿No? Sí, va a ser, sí. Deia, aviam com frenem la jurisprudència constitucional que ens diu que la competència en matèria civil sempre ha d'anar inflant a l'òrgan, no mai posant-li un òrgan més. No podem anar posant pròtesis, sinó que l'hem d'anar inflant. I aleshores, bueno, pensarem una redacció de l'article 120, de l'article corresponent de l'Estatut, que va resultar ser el 129, en el que digui clarament i que reflecteixi clarament el que estem fent. O sigui, un article que interpretés la Constitució com s'estava aplicant aquí pel Parlament de Catalunya la competència civil. I aquest article, el 129, diu que correspon a la Generalitat la competència exclusiva en matèria civil, no conservació, modificació i desenvolupament, sinó la competència exclusiva en matèria civil. Llevat, en tot cas, allò que l'article 149.1.8 de la Constitució, que és el problemàtic, atribueix a l'Estat. És a dir, aquí era la pantalla escrita del que feia el Parlament de Catalunya. Ah, recurs d'inconstitucionalitat contra tot l'Estatut, entre ells el 129. Arriba al Tribunal Constitucional. Pensava, bueno, el bloc de la constitucionalitat, com s'ha d'interpretar l'Estatut, i el bloc és amb la Constitució i amb l'Estatut. Sí, i la Constitució, per tant, s'interpreta a la llum del que diu també l'Estatut d'Autonomia. Ah, el Tribunal Constitucional va fer la mateixa política que nosaltres fèiem aquí respecte a les seves sentències. La mateixa, que és, arriba el 129 de l'Estatut d'Autonomia, hem de veure què diem d'aquest article. Aquest article no canvia res. Nosaltres vam dir l'any 93 que es necessitava connexió per legislar, nosaltres seguim dient que es necessita connexió per legislar. Connexió, ja m'enteneu el que vol dir, no? Que tinguem una institució a la qual posar-li un canxo i penjar. Vam dir allò i aquest tribunal ha dit que això és així, doncs aquest article jo el llegeixo i no contradiu el que diem nosaltres. Diu el mateix i ho podem dir, per tant, s'interpreta que l'article 129 no ha canviat, perquè s'entén que quan diu legislació civil vol dir conservació, modificació i desenvolupament, i quan diu desenvolupament és el que dic jo, Tribunal Constitucional, que és desenvolupament, com si el Tribunal Constitucional fos la Constitució. A mi em sembla que això és una política errònia, i dic política en majúscules, en el sentit que ben bé ha fet política. El Tribunal Constitucional no és la Constitució, i si canvien les normes, no pot dir que una norma que integra el bloc de la constitucionalitat i que admet la interpretació d'acord amb la Constitució contradiu la seva jurisprudència. Podrà contradir la Constitució per la seva jurisprudència i per no dir això no diu res diferent. És una llàstima, no?, i el Tribunal Constitucional com està ara per renovar, que estiguem en aquesta situació. Bé, la qüestió és que ara s'està legislant igual en el llibre, bueno, perdoneu, s'està treballant en el futur llibre sisè, com si res no hagués passat. Aquí sí que vindrà el Sant Cristo Gros quan surti el llibre sisè, hi haurà el recurs i la feina hi haurà a treure, però nosaltres seguim amb la mateixa política perquè estem convençuts, nosaltres vull dir els juristes catalans, que estem convençuts que la competència legislativa de la Constitució en aquesta clàusula i el propi Estatut d'Autonomia empara aquesta interpretació i aquesta manera de fer. Bé, anem dic ara en el pas enrere que volia fer i que és el que el Xavier deia que també apuntés de manera que lligués amb la propera sessió que es parlarà del llibre segon, no? Des que arribem a un Codi Civil de Catalunya, no? D'aquell procés que deia compilador, arribem a l'any 2001, que entra en vigor el gener de 2002, un Codi Civil com il faut, no? De dir un Codi Civil com tenen els francesos, com tenen els espanyols, com tenen els italians, com tenen amb una salvetat, no? Que hi ha un àmbit en què, és a dir, que no és complet, no regulem el divorci, no regulem com es contreu un matrimoni, no regulem encara les obligacions, però
En la resta, és, en la mesura de les nostres competències, és un Codi Civil plenament homologable, modern. I per què un Codi Civil? Doncs abans ho ha dit el Xavier també, és a dir, un Codi Civil, en primer de tot, el que dona és facilitat d'aplicació del dret català, perquè és molt més fàcil conèixer les normes en un codi que no en 26 lleis. És molt més fàcil que les normes siguin fàcilment d'entendre en un codi en què t'evites repetir, perquè això ja està en la mateixa regulació, que no en 26 normes que de vegades dius blanc, de vegades dius negre, no té, no tant, però gris sí, que no té dificultats d'integració. Però sobretot perquè un codi també pels jutges, també pels operadors jurídics, també per la població, implica més prestigi. És a dir, és una norma de molt més prestigi que una llei especial. I ja no dic prestigi per lo que podia significar un codi en el segle XIX, que pràcticament s'equiparava a les Constitucions. Avui dia un codi ja no compleix aquella funció del codi en el segle XIX com a pseudo-constitució, però sí que compleix la funció de ser una llei unificadora, una llei exportable en el sentit d'equiparable a altres ordenaments jurídics. I el codi s'estructura, com abans s'ha dit, doncs, en llibres. El primer llibre és el llibre primer, relatiu a les disposicions generals i a la prescripció i la caducitat. El llibre segon, persona i família. El llibre tercer, la persona jurídica, en el que s'ha aprofitat el que hi havia de regulació d'associacions i fundacions, també amb una part general que val per les dues. El llibre quart, les successions. El cinquè, propietat i drets reals. I el sisè, que és el pendent que s'està treballant ara, d'obligacions i contractes. El sistema per efectes pràctics, per si algú s'atansa i obre el Codi Civil de Catalunya, veuran que té una numeració que sorprèn, perquè, per exemple, no sé, ara, bueno, encara que no sigui així, imagina, obrim i veiem article 544, igual n'hi han 23 articles 544, 544-1, 544, no apartats del 544, sinó articles 544-1, article 554-2, com podia pensar que és el bis, el tris, el quartis, el quinquis? No, és un sistema romà de numerar les lleis. Què significa? El primer és el llibre. Per tant, si trobem un article que comença amb 1, és que és del llibre primer. Si comença amb 2, és que és del llibre segon, i així successivament. El segon número, si comença amb 1, el segon número és que és el capítol primer del llibre que sigui. Ai, perdó, el títol primer del llibre que sigui. Si era llibre primer, títol primer serà 1-1, tindrem un 11. Si després mirem el tercer número, veurem que és el capítol, el tercer número. Per tant, si trobem 1-1-1, que és el 111, serà llibre primer, títol primer, capítol primer. I el que ve a darrere del guió és el que tradicionalment nosaltres enteníem per article, no? Article 1, però ara ja ho diem, article 111-1, article 111-2, article 111-3. Això és el que feien els romans. Els romans enumeraven per llibres, títols, capítols i lleis. Pues això és el sistema romà que han aplicat també els holandesos i que aquí es va aplicar també a Catalunya. Què facilita això? Doncs, primer, entres en una etapa d'intentar quadrar els esquemes, perquè tota la vida fent els ordinals, i aleshores trobes que el 544 el veus no sé quantes vegades, però un cop t'has fet amb això i saps que identifiques el títol, el llibre, títol i capítol amb la matèria perquè més o menys te la sap, això el que fa és facilitar després les posteriors reformes, perquè t'evita tenir bis, tris, és a dir, és molt més fàcil d'incardinar entre la reformulació de les institucions. I això perquè el Codi Civil, com que es va concebre com un codi obert, ara aprovem el llibre primer.
ara el llibre tercer, ara el llibre cinquè, a l'últim el llibre segon, ara es queda el llibre sisè, com es numerava tot això perquè encaixés? Pues encaixa fàcilment perquè tu saps que el llibre segon són tots els que comencen en dos, i llavors, encara que el llibre primer hagués sigut l'últim, tu saps que el pots posar al primer perquè té una numeració aïllada. És a dir, efectes pràctics ha permès anar generant des del 2002 fins ara, i encara està pendent, anar generant una possibilitat de completar pas a pas la formulació del codi. I què conté el llibre primer, que és on ens portava al final? Què conté el llibre primer? El llibre primer és l'equivalent, per dir-ho així, que en el Codi Civil Espanyol és el títol preliminar. És a dir, aquella part del dret civil de Catalunya que conforma les disposicions generals, el que diu com s'origina, quines són les fonts del dret català, com es crea, no? Quin ordre, serà primer la llei, el costum, com a Navarra, que és primer el costum que la llei, els principis, quin valor té la jurisprudència, quin valor té la interpretació històrica en el sentit de la tradició jurídica catalana. Això és, per exemple, el que fa l'article primer d'aquest llibre primer, no? Situar-nos, i el que segueix és un esquema tradicional de primer la llei, després el costum i després els principis generals del dret, donant un valor a la jurisprudència amb l'especial significat a la jurisprudència del Tribunal de Cassació, cosa expressament que, com he dit abans, el general Franco es va abolir, no? Doncs aquí es crea donant valor també jurisprudencial a aquella poca, bueno, i de gran valor, perquè hi van haver juristes boníssims al cap de tots, en Ramon Maria Roca Sastre, en l'àmbit del Tribunal de Cassació. Què més regula? Doncs regula uns principis, no? Principis tal com s'han d'interpretar les normes, no? Interpretar i integrar. Integrar vol dir, en defecte de llei, què farem, què posarem, no? Els principis generals interpretats d'acord amb la tradició jurídica catalana. El segon, un element que està fonamental pel dret civil de Catalunya, el principi de territorialitat. És a dir, el dret civil català, en principi, té un àmbit territorial i s'aplica, evidentment, amb excepcions relatives al que fa referència al dret que segueix a la persona, però en principi té un criteri territorial. Què més? El tema de la preferència i la supletorietat, en el sentit de que a Catalunya sempre és preferent el dret civil de Catalunya. I en tot cas, el dret estatal, el dret civil de l'Estat, només entrarà com a supletori si no es contraposa als principis que puguin regular o que puguin regir el dret civil de Catalunya. Un altre principi que es recull aquí, el de la llibertat civil. Aquest és un principi, és a dir, el de l'autonomia de la voluntat per davant el dret dispositiu que el dret imperatiu, és a dir, sempre que es pugui, per davant el pacte i la possibilitat de renunciar als drets. Principi de bona fe, actes propis, equitat, etc. I després sí que té unes normes que no són tant de caràcter principal, sinó que són de caràcter més substantiu, totalment substantiu, el que s'ha dit aquí, la prescripció i la caducitat. La prescripció, la extintiva, jo els explico, hi ha dos tipus de prescripció, totes basades en el transcurs del temps, la que es perden els drets, per dir-ho d'una manera plana, perquè tu no els exerceixes, imagina't que tens dret a reclamar una quantitat que et deuen. Però si tu deixes passar el termini de prescripció i reclames, el que li reclames et pot dir no et pago perquè ha passat el termini de prescripció. Si et paga, et paga bé, però si ha passat el termini i ell t'ho posa, doncs no paga. Això és la prescripció extintiva. Hi ha una altra prescripció que no està regulada aquí, està en la propietat i drets reals, que és l'adquisitiva, l'usucapió. Jo em comporto com a propietari d'aquesta cadira, si pogués, em comporto com a tal, no és meva, però de bona fe, en el Codi Civil i en el Codi Civil espanyol no cal, espanyol, català, i al final acabo sent meva si passa el temps necessari que marca la llei. Aquí hi ha hagut un canvi, en el que el senyor Muñoz hi va tenir també
molta intervenció, sobretot quan es va tractar de la usucapió, no? D'intentar quadrar els terminis d'usucapió, el problema és aquest, no? Amb els terminis de prescripció extintiva. Hi havia una tradició no romana en el dret català, que és que els terminis de prescripció era únic pels béns immobles, pels terrenys, per entendre, de 30 anys, que derivava de l'usatge que se'n deia omnes causa. Sí, un altre principi romà que hem dit abans, germànic, no romà, que ha regit pel dret català. Evidentment, a l'actualitat, terminis de prescripció de 30 anys amb la societat amb el que gira és injust, no? No serveix aquest termini. Doncs s'han escurçat els terminis de prescripció a 10 i 3 anys, 10 com a termini general i 3, 10, 3 i 1 any. Els de 3 és per responsabilitat extracontractual, aquesta és una novetat, i el d'un any és per les accions possessòries. Es regula també, per tant, de tota manera el legislador català va pensar no prescindirem de tot dels 30 anys de l'usatge omnes causa i s'ha posat com un termini de preclusió, és a dir, com que ara la prescripció es pot interrompre, bueno, això són qüestions tècniques que tampoc els voldríem marejar, es pot interrompre, vol dir que els plaços es poden anar allargant, es podrà allargar però com a màxim 30 anys, si arribem a 30 anys sí que quedarà finiquitada o es podrà quedar finiquitada la relació. I dic, l'altra institució és la caducitat, que és cosina germana de la prescripció. Cosina germana en el sentit que també és una institució amb garantia de la seguretat jurídica que el que fa és extingir no drets sinó posicions, poders de configuració jurídica. És a dir, si jo puc anul·lar un contracte, això no és un dret a reclamar res, sinó jo puc anul·lar un contracte o rescindir-lo, això està en les meves mans, ningú ha de fer res, que hi hagi un termini de seguretat de que si no ho faig, doncs el contracte quedarà en ple vigor. Doncs és dels pocs ordenaments, el Codi Civil Espanyol no ho fa, dels pocs ordenaments que regula la caducitat. I això dona també una certa seguretat, saber que tens una institució que té un règim jurídic que abans la caducitat és... Com es defineix la caducitat de la prescripció? Doncs que s'aprecia d'ofici, que no es pot interrompre. Pues ara hi ha unes regles que matitzen tot això i sabem que són de caducitat. Bé, aquest és a grans trets el primer pas, no? En aquests, diria, en aquest cicle de conferències, el primer pas en el que jo he volgut fer una presentació de d'on venim, per on hem passat, quin ha estat el trajecte, molt per sobre, que hem tingut que recórrer per arribar a un Codi Civil de Catalunya, a un Codi Civil de Catalunya a l'any 2002, en què presenta una estructura completa, en el que presenta un llibre primer amb uns principis que són els tradicionals del dret català i que completa amb una regulació d'una institució que dona, o de dues institucions que donen seguretat jurídica al tràfic, com és la prescripció i com és la caducitat. Esperem que tota aquesta aventura, que jo em permetria dir que és també o té una part d'aventura, arribi a bon port amb l'aprovació del llibre sisè, que auguro que no serà pas fàcil. I res, moltes gràcies per la seva atenció. Bé, abans de començar la pel·lícula, tindrem un petit torn d'intervencions si algú vol fer un aclariment. Però, malgrat tot, abans de tot voldria fer un aclariment amb una qüestió, que encara que sigui per al·lusions, quan has comentat que ho he fet massa fàcil això de les relacions entre Catalunya i Madrid a l'hora del Codi Civil. Però sí que el cert, i és molt important tenir-ho en compte, és que el nostre Codi Civil de Catalunya en aquests moments està intacte en el sentit que no hi ha ningú que hagi recorregut el nostre codi. És a dir, que d'aquests llibres que hem comentat, llibre 1, 2, 3, 4 i 5, no hi ha al Tribunal Constitucional cap recurs contra aquestes lleis. Això ha sigut, i s'ha de també reconèixer-ho, gràcies a que durant tots aquests anys que s'han aprovat aquests codis, que és del 2000, aquests llibres del 2002 fins a l'actualitat, fins fa un any, o fins fa un any i mig o dos, hi ha hagut un govern progressista a Espanya que és el govern de Zapatero.
el govern Zapatero va retirar els recursos que hi havia contra el llibre primer i altres lleis anteriors en el principi de la seva legislatura, gràcies a un pacte amb el govern de la Generalitat de Catalunya, i després el govern Zapatero va consentir en el sentit de que no va recórrer cap de les nostres lleis que hem impugnat. Per tant, malgrat que el Tribunal Constitucional té una visió més retrògata o més conservadora, doncs hem tingut la sort de que no ha arribat això al Tribunal Constitucional perquè no s'ha plantejat de moment cap recurs contra aquestes lleis. Ara sí que, tal com ha dit el professor Egea, ara les circumstàncies polítiques són diferents i si el llibre 6è s'arriba a aprovar, hi haurà aquí problemes serios. Bé, fet aquest aclariment per la meva part, hi hauria algú que voldria fer una intervenció, un comentari, alguna pregunta? Sí. La reforma de l'Estatut, l'Estatut del 2006, va tenir la voluntat de millorar el plantejament que feia l'anterior Estatut de la competència en matèria civil. Però com si la voluntat hi va ser, el canvi de redacció hi va ser, vist el que deia la Constitució, jo penso que no es podia fer res més, però el Tribunal Constitucional interpreta el nou article, el 129, com si fos el vell, igual, no ha canviat per ell, no? Perquè en un dia va fer una doctrina pels estatuts d'Aragó, de Balears i de Galícia, no pel de Catalunya, i interpreta el nou de Catalunya aplicant una doctrina que va, doctrina és jurisprudència, que va generar l'any 93 i l'aplica el 2010, com si no hagués passat res. És a dir, aquí a Catalunya tenim això, que mireu el bulto que fa, mireu, tot això és dret civil, tenim això, i pel Tribunal Constitucional no ho veu. No ho veu i fa el 2010 com si no ho tinguessis. És a dir, la política ha de servir per alguna cosa. És a dir, si hi ha un govern de l'Estat que té unes competències en matèria civil de color, un govern de color vermell, un govern de color blau, que va entenent i que va volent que això tiri endavant, doncs quin problema, i que està aquí, quin problema hi ha? Doncs no, fem una doctrina, això està aquí, però jo no la veu. I m'explico i li vaig cantant com del 93, va 20 anys, del 93 fins ara gairebé, i explica com el 93, doncs bueno... Un matís al que ha dit el Xavier. Efectivament, els governs no han plantejat cap més recurs, però els jutges sí. Els jutges tenen una via que és la qüestió d'inconstitucionalitat. Sí. Em van presentar, n'hi ha diversos, ara en queda un en dansa, que és el de la prescripció dels 3 anys. Un article, sí. Que les assegura... És que la vida va així. És a dir, nosaltres tenim... la responsabilitat per danys prescriu als 3 anys, en el Codi Civil espanyol prescriu a l'any, a les asseguradores els va més ràpid que si prescriu un any que no si prescriu a 3, i han presentat amb un plec, no sé si era això, a Lleida, han fet pressionant que el jutge presentés una qüestió d'inconstitucionalitat dient que la Generalitat no tenia competència per legislar en l'article aquest que estableix els 3 anys. Veurem com acaba. Ja ha acabat malament l'article 40, ja si el diré, no sé si és el 45, del Codi de Família. Hi havia un... L'antic. Que té la redacció cosina germana en el nou. Un jutge de Masnou, que jo no sé, el jutge no hauria de poder fer això. Un jutge de Masnou planteja davant del Tribunal Constitucional una qüestió d'inconstitucionalitat en la que demana el Tribunal Constitucional que digui si és constitucional l'article 45, que diu que en un procés de divorci o de separació la persona o les persones que es separen poden tramitar en el mateix procés tot el relatiu al divorci, al règim econòmic matrimonial i també partir-se el pis. Ho explico planerament, divisió de la cosa comuna. Un tema
que, clar, un jutge, què hi ha de dir, això? El jutge podia dir, no, escolti, aquest precepte vulnera el dret a la tutela judicial efectiva, aquest precepte vulnera el dret a la intimitat, aquest... I jo pregunto al Tribunal Constitucional que vulnera un dret, però que el Constitucional, perdó, que el jutge faci de govern de l'Estat o de Parlament i miri, aviam, jo ara agafo l'article 149 i diu, perdó, 149 és el 1.6, el de la legislació processal, i diu, sin perjuicio de las especialidades procesales que deriven del derecho propio de las comunidades autónomas. I el jutge es posa a preguntar-se si l'article 45 del Codi de Família, que permet per comoditat, perquè el sistema català de separació de béns en realitat no és tal i la majoria de matrimonis compren el pis en per meitats, tenen béns per meitats i quan trenquen no volen tenir el bé per meitat ni fer un altre procediment en què li discuteix, en què es parteixin el bé o liquidem-ho tot allà, no? Doncs això que és una característica del dret català, doncs això al jutge li sembla que el Parlament de Catalunya ha fet una cosa que només podia fer el Parlament, però això no és el seu problema, perquè el Parlament de l'Estat li ha semblat bé que ha deixat tirar aquesta norma, no m'interpreti vostè d'una altra manera. Jo dic que políticament tens raó, però encara hi ha l'amenaça de les qüestions d'inconstitucionalitat. Una altra pregunta? No sé si s'han fixat que un plat de gens se n'ha anat, perquè esperàvem veure una pel·lícula, igual que jo, i, en fi, tot el que han dit pot ser més interessant o menys interessant, però em sembla que aquesta no és hores ara començar una pel·lícula que dura una hora i mitja. No sé si tancaran l'Ateneu i deixaran la gent a mitja pel·lícula o què. Bueno, res més, gràcies. Bé, hi ha una altra pregunta? Doncs comencem la pel·lícula i així ens... arribarà aviat al final de la pel·lícula. Moltes gràcies, professor Gea. Doncs ens trobem el proper dia.